blogs dedicats a la rebosteria cada cop són més, i sobretot tenint en compte el furor que està causant el fer pastissos amb la pasta que s'anomena fondant i els famosos cupcakes. Però qui sap fer aquests tipus de dolços, normalment en sap fer de tot tipus, formes i sabors. Aquest és el cas de la Vanessa Fidalgo, l'autora del recentment estrenat blog i que porta per nom Parpelanquets. Al meu dia a dia, normalment, jo sempre em dedico a lo que és la part de l'estètica, amb una perruqueria al centre d'Andorra. M'encarrego de tot el que és l'estètica, tant com massatges, mans, peus, reflexologia, tot el que és el món de l'estètica. Maquillatges, que també m'agraden molt. Sempre m'ha agradat el veure que una persona es senti bé amb si mateixa. I el món de l'estètica ajuda molt a que una persona es senti bé amb si mateixa. Vull dir, una persona que potser no es troba bé i es maquilla o anímicament es veu d'una altra manera i s'anima més. Fins i tot mals d'esquena, gent que avui en dia tothom tenim mal d'esquena, al treballar en l'esquena i veure una persona que realment surt d'allà i diu sembla que m'hagis tret un pes de sobre, una motxilla, saps? Doncs aquestes coses és el que a mi m'agrada, no? Quan surto de lo que és la meva feina habitual, em dedico una mica cada dia al tema de la reposteria creativa. M'agrada molt i a poc he anat comprant llibres i cada cop m'han anat agradant més, he anat evolucionant fins de fer un pa de pessic o un pa normal a un pastís de 3 pisos, amb decoració, amb fondant, i totes aquestes coses. I és com una petita obsessió, jo li dic. Jo quan estic cuinant, perquè m'agrada la cuina en general, però clar, en especial els dolços, el meu moment és quan estic fent aquell dolç, perquè em relaxo, em distrec, potser algun petit problema que puc tenir o que em pot fer ballar el cap, em fico amb allò i fa que em relaxi. De fet, el puesto on passo més temps d'aquí a casa és la cuina i és el puesto on més m'agrada. És on escric els esborranys del blog, és on ho repasso, on penso quina és la pròxima cosa que faré, on reviso els meus llibres, és on passo més estones, a la cuina. Relaxar-se a la cuina i satisfer els seus amics i familiars amb dolços és una de les coses que més li agrada a la Vanessa, i és que ella no és especialment gormanda. Però totes les persones que coneixen la seva afició i han tastat els seus dolços són les que la van animar a obrir un blog on publica les receptes de totes les seves creacions culinàries. A la meva família sempre ens ha agradat molt el dolç, tant al meu pare com a la meva àvia, que era la mare del meu pare, i me'n recordo que els diumenges, quan anàvem a Manresa a veure els meus avis, sempre compràvem un pastís. I totes aquestes coses em van fer cridar l'atenció, vaig començar a mirar receptes de més gran pels blogs de l'altra gent, perquè avui en dia hi ha molta gent que s'hi dedica a això, i a poc vaig anar provant, provaré de fer això, provaré de fer allò, i m'anava sortint, anava canviant coses, i és com em vaig anar ficant en aquest món. De fet, ve de molt darrere, perquè el tortell de nata que fèiem cada diumenge i que menjàvem en família em fa recordar aquests moments quan jo faig aquestes coses. A mi realment el que m'agrada és no menjar-m'ho, sinó fer-ho i veure la cara de la persona quan li dones un pastís i veus la cara que fica, per exemple, quan li vaig fer a la meva cunyada, que li vaig fer un pastís en forma de bolso i li va encantar. Jo realment no soc molt de dolç, sempre ho provo tot el que faig, evidentment, i trec o ho poso, amb cada recepta que faig canvio moltes coses. L'afició més forta va ser aquest any passat i vaig decidir fer un blog perquè tothom que jo tenia el Facebook meu personal, ja que jo penjava les fotos de tot el que feia, sense explicació, evidentment, em va començar a demanar receptes, que per què no m'obria un blog, als meus familiars igual, als amics igual, que fins i tot em podia dedicar a això, i al final vaig decidir fer-ho perquè hi havia molta gent que em demanava les receptes, com ho feia. El blog es diu Parpelanquets i aquest nom el vam triar el meu xicot i jo. Un dia xerrant, quan ja havíem decidit que obriria aquest blog, la manera de veure quin nom li ficaríem, perquè no sabíem, no? I ella em va dir, tu que t'agrada el color lila, estem a Andorra, pastissos, i d'això va néixer Parpelanquets.
perquè Purple és lila en anglès, and d'Andorra i cakes de pastissos. Els pastissos que jo faig normalment van des d'un pa a un pastís de formatge neoyorquí, als panets típics, des d'unes coquites de boniato a el que serien uns dònuts que els he fet al forn també, què més? Berlines, que són farcides de mermelada, cupcakes de diversos tipus de farcits, farcits i sense farcits, amb cobertura de formatge, amb cobertura de xocolata, amb cobertura de mantega. Els pastissos que jo faig, entre un d'ells que estem fent ara, el layer cake, és un pastís format per 3 pans de pessics petits, entremig un farcit de lo que és confitura de cirera. La cobertura està feta de xocolata blanca, amb mantega, i de decoració sempre hi fico alguna coseta. En aquest cas són unes flors que es fan normalment un dia abans perquè es puguin assecar i agafin la forma de fondant. També faig pastissos com el Cinnamon Loaf, que el nom és americà, però en realitat és un pa de pessic amb canyella i sucre moreno i sucre blanc. També el que faig a casa són pans, no només faig dolços. Nosaltres a casa, de fet, no en comprem de pa. Tot el pa que mengem el faig jo. Tinc una panificadora i el que em fa això és que el procés de llevat sigui més curt i donar-li formes. Un cop tret de la cubeta, li dono forma i llavors sí que el faig fer al forn. Com aquest d'avui, que és de romaní i de panses. Purple and Cakes també té una pàgina oficial al Facebook i és aquí on per ara podem veure tota la diversitat de creacions dolces que fa la Vanessa. A través d'aquesta plataforma està en contacte amb altres blogueres del mateix gremi com Piensa en Dulce. I és que la Vanessa també busca i remena entre llibres de receptes, però sobretot blogs de rebosteria creativa. Per fer tot el que faig, les creacions que faig, miro des de blogs de gent que es dedica el mateix que jo a llibres que em vaig comprant a mesura que van sortint o que em criden l'atenció. I, bueno, de fet, sempre que vaig a una llibreria no surto mai sense un llibre si ha sortit nou. Tinc 3 blogs que són els meus favorits i els que segueixo. De fet, cada dia els miro una estona, que són el d'Alma Obregón, que és Objetivo Cupcake Perfecto, el de El Rincón de Bea, que és de Bea Roque, i el de Cupcakes a Diario, que és d'Ivana Montant. Són els 3 blogs que més agafo idees, però n'hi ha molts més. De fet, ara mateix fa poc em vaig descobrir un que es diu Sweet Apolita. És una noia anglesa que té 2 noies bessones i que es dedica també a fer aquest tipus de pastissos. Al principi ho feia a nivell familiar, família, per als aniversaris, o si ens reuníem, sempre era la típica excusa per poder fer alguna cosa, no? Però ara últimament tinc les meves amigues o els meus coneguts que em comencen a demanar «Ei, per què no em fas aquest pastís, que el diumenge és l'aniversari del meu nen?» I, bueno, de fet aprofito i així ens no mengem tant dolç a casa.